Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts a un nou informatiu de la televisió Sabadell-Vallès d'avui, dijous 30 de juny, l'últim d'aquest mes. Comencem, com sempre, fent un repàs de l'actualitat més destacada amb els titulars. Ramon Bernades, alumne de l'Escola Pia de Sabadell, ha tret un 10 a les proves d'accés a la universitat. És la nota més alta possible i la comparteix juntament amb una alumna dels Salesians de Sant Vicenç dels Horts. Junts per Sabadell portarà el projecte de la Ronda Nord al ple. El grup municipal impulsa una moció amb 4 acords per aconseguir les inversions necessàries d'uns 240 milions d'euros. I Sabadell dedicarà una plaça a la infància com a homenatge a aquest col·lectiu. El Consell dels Infants i Adolescents ha presentat el projecte per fer realitat aquesta nova plaça. Els Mossos d'Esquadra han detingut aquest dimecres un home de 72 anys a Badia del Vallès com a presumpte autor d'un homicidi. Cap a 6:45 de la tarda, els Mossos i la policia local de Badia van rebre l'avís que un home havia agredit una dona d'edat avançada. Els serveis de mèdics van desplaçar-se al lloc dels fets per traslladar la ferida en estat molt greu a l'hospital. Un cop els Mossos han detingut ja el presumpte agressor, ara són els efectius de la unitat d'investigació de la comissaria de Cerdanyola del Vallès qui s'estan fent càrrec de la investigació dels fets. Més notícies ara en clau local. Junts per Sabadell portarà el projecte de la Ronda Nord al ple perquè sigui una realitat. El grup municipal proposarà una moció amb 4 acords per intentar aconseguir les inversions necessàries que estimen són d'uns 240 milions d'euros. Catalunya és el territori amb el grau d'execució d'inversions en infraestructures més baix de l'Estat espanyol el 2021. En base a aquesta circumstància, Junts defensa unes infraestructures gestionades des del territori. I una d'elles és la Ronda Nord, que permetria enllaçar Sabadell amb Terrassa i Castellar a través de la Gran Via. Aquesta iniciativa suposaria una inversió aproximada de 240 milions d'euros i un perllongament d'entre 10 i 15 anys de construcció. Segons els juntaires, més de 50.000 sabadellencs veuen afectada la seva qualitat de vida per la contaminació de la Gran Via i creuen que aquesta transformació serviria per descongestionar definitivament l'artèria de la ciutat. Els acords que demanem en aquesta moció són, com bé deia, demanar al govern espanyol que executi les inversions compromeses amb Catalunya i exigim al govern de la Generalitat i al govern espanyol que es posin d'acord per tal de que la Generalitat doncs, executi, pugui executar aquesta infraestructura que connecta Terrassa, Sabadell i Castellar. També demanem a totes les administracions, juntament amb els agents econòmics, socials i del territori, que desenvolupin el Pla Especial de Mobilitat del Vallès i executin les infraestructures viàries i ferroviàries que permeten la connexió més eficient dins de la nostra comarca, no tan sols a Sabadell. La Unió Europea, per mitjà dels fons Next Generation, dona suport a una proposta que fa uns dies va rebre l'okay del govern espanyol, sense la presència de representants d'Esquerra Republicana, que aposten per una via alternativa, l'allargament de la Ronda Oest fins a la carretera de Castellar del Vallès. Sabadell dedicarà una plaça a la infància, un homenatge a la tasca d'aquest col·lectiu en la construcció de la nostra societat i ciutat. El Consell dels Infants i Adolescents van celebrar ahir la seva sessió plenària a la plaça de les Termes, on van presentar precisament el treball realitzat en la consecució d'aquesta nova plaça. La nova plaça a la infància forma part del projecte de millora de les naus de l'antic vapor de Calborn-Duc, al barri de l'Eixample. La meitat d'aquest espai es dedicarà a la plaça pública, mentre que a les naus hi haurà un supermercat. El Consell va presentar ahir les propostes de disseny que han elaborat durant aquest curs els seus membres, uns plantejaments que van des de la configuració dels espais fins als elements del mobiliari urbà que s'instal·larien. Unes idees que s'han traslladat als serveis municipals d'urbanisme i espai públic per al conseqüent estudi de la seva viabilitat i poder així implantar-se en un futur. Durant el curs, els nois i noies del Consell han confeccionat també un rap per posar en alça el valor de la diversitat. Amb el títol "Cadascú és com és", la cançó pretén reivindicar la diversitat com un valor afegit de la societat. Un projecte que ha comptat amb el suport de l'entitat Plataforma per la Llengua i amb la col·laboració de Nelo C, compositor, músic, cantant i productor sabadellenc. Ramon Bernades, alumne de l'Escola Pia de Sabadell, ha assolit un 10 a les proves d'accés a la Universitat 2022, la nota més alta a Catalunya juntament amb una altra alumna dels Salesians de Sant Vicenç dels Horts. El Ramon ja arrossegava, de fet, un 10 de nota mitja a la selectivitat i al batxillerat i ara vol entrar a estudiar Medicina a la Universitat Pompeu Fabra. Entrar a Medicina a la Pompeu, la qual és una coincidència perquè també l'altra persona que ha fet un 10 a la selectivitat
també vol entrar allà, llavors ens trobarem. Ve de més o menys tercer d'ESO, o sigui, uns 4 anys, i ho vaig triar perquè barreja moltes branques de la ciència i les posa al servei de les persones. Llavors són dues coses que a mi m'atreuen molt. Els dos alumnes són els més ben qualificats a la demarcació de Barcelona. Ramon Bernades no esperava l'excel·lència, però la sorpresa va ser molt agradable. Les primeres 3 setmanes sí que va ser més o menys com ho havia fet al llarg de la batxillerat, no fent-hi amb calma, i l'última vaig apretar més, vaig fer un horari així bastant estricte, i més o menys el vaig aconseguir anar seguint, i va donar el seu resultat. Normalment, crec que els meus professors em consideren un bon estudiant i he tret bones notes. Pel que fa als resultats, la nota mitjana global de la fase general de l'ESPAU ha estat de 6,85, una dècima més que l'any passat. Concretament, 31.987 estudiants han aprovat la convocatòria ordinària d'enguany, un 96,9% de l'alumnat. Dels 39.767 estudiants presentats, 33.006 van examinar-se de la fase general, però només 6.761 de l'específica. Sí, sí, aquest estiu espero això, fer un parón molt gran del que és els estudis i disfrutar de l'últim que tenim amb els meus amics, no? Que realment a partir del setembre suposo que seran les coses diferents, que no podrem veure'ns tant. I també fer un viatge maco. Amb els pares tenim pensat en Islàndia i això gaudim-ne molt. Sabadell celebra aquest èxit que s'afegeix al 9,9 de la Laura Solà, ara exalumna de l'escola Mare de Déu de la Salut, que l'any passat va aconseguir aquesta nota. I clar, després de la selectivitat arriba l'estiu i amb aquest totes les festes majors. Aquest cap de setmana es presenta intens al Vallès Occidental amb les festes de Terrassa, Sant Cugat, Rubí i Barberà del Vallès. Totes elles amb una gran programació musical i diversa per a tots els gustos. Alguns dels artistes que recorreran les festes populars aquest cap de setmana han visitat recentment la nostra ciutat, com Rosario, la Casa Azul, la Dilla Russa o Mishima. Terrassa, la cocapital, recupera la festa major amb Doctor Prats, Rosario i la Casa Azul com a caps de cartell. A més, Kiko Veneno, Sara Roy i Gemma Humet, Sense Sal i Roba Estesa també seran grans atractius. Les propostes de Kilòmetre Zero també hi seran presents, com l'Orquestra de Cambra de Terrassa, l'Orquestra Simfònica de Terrassa o l'Orquestra Montgrins. Pel que fa a Barberà, la música també serà protagonista gràcies als concerts de DJ Natura o DJ Berenzo. A Rubí hi destaca el Festival Random, amb la presència de Camela, Cali el Dandy, Los 40 o Nancy Rubias. A la ciutat veïna, Sant Cugat, aposten pel talent català, amb la Pegatina, The Tietz i la Senyora Tomassa, entre d'altres. La gratuïtat d'aquests concerts és un dels principals atractius per acostar la ciutadania a la cultura local. Parlem ara d'esports. El Centre d'Esports Sabadell viu immers en una complicada situació econòmica que fa que el projecte 22-23 no acabi d'arrencar. En els propers dies s'ha de conèixer el responsable de la part esportiva. En les darreres hores ha agafat força la idea que es doni l'oportunitat al director esportiu del futbol base, Jaume Milà, que ha fet una gran feina en els darrers anys. De moment s'ha començat a alliberar massa salarial amb la rescissió de comú acord del contracte del porter Quique Royo, que tenia una fitxa força alta. El porter de La Rioja va arribar del Badajoz per ser titular i va acabar l'ombra d'Emilio Bernat, que no es pot descartar que continuï. D'altra banda, després de 3 anys, l'entrenador de porters Pablo Doñate ha tancat la seva etapa arlequinada i fitxa per l'AEC Larnaca de Xipre, que aquest any jugarà la prèvia de la Champions. El director esportiu de l'AEC és l'exjugador i exdirector esportiu del Centre d'Esports, Xavi Roca. Central de Compres de la CM és un dels grans eixos de projecció de la pròpia entitat municipalista. La central de compres de la CM s'ha convertit en indispensable per a ajuntaments, consells comarcals i diputacions. Després de l'aturada per la pandèmia, l'ACM ha volgut recuperar la Volta a Catalunya. 8 sessions repartides arreu del territori i adreçades als treballadors de les administracions locals.
avui per avui ficar a disposició 16 línies de productes i serveis de tots els ens locals. Són 888 ajuntaments que avui per avui estan adherits als acords marcs de l'ACM i per tant vol dir que estem amb una quantia d'ajuntaments molt i molt important i són més de 1.200 entitats locals les que avui per avui compren a través de l'ACM, dels acords marcs de l'ACM. La Volta a Catalunya per nosaltres és important primer perquè escoltem i escoltar els tècnics de contractació per nosaltres és importantíssim perquè ens permet també posar en valor el que és la central de compres però incorporar doncs, nous productes, nous serveis. I després també per poder explicar totes aquelles novetats que posem en funcionament, enguany 10 nous serveis i per tant totes aquelles necessitats que ens han traslladat els ajuntaments en aquest moment les expliquem de quina manera els hi podem donar resposta. La central de compres és un dels principals serveis que ofereix l'ACM. Fa més de 10 anys que es va iniciar. És una iniciativa que s'adeu molt a el que és l'Associació Catalana de Municipis, ja que l'Associació Catalana de Municipis ve a representar tots els municipis de Catalunya amb aquella particularitat de que cada municipi, un municipi, un vot. I la central de compres va néixer de sota aquest paraigües, que era de que els municipis més petits poguessin comprar i poguessin adquirir els serveis en les mateixes condicions que els més grans. Si nosaltres tramitem acords marc i els posem a disposició de tots els ajuntaments, doncs ells poden dedicar els recursos i temps que tenen doncs, també a fer altres licitacions que els hi són necessàries. Durant aquests anys hem anat prestant diferents serveis. Avui en dia en tenim 16 serveis així de forma genèrica que oferim als ens locals. En aquests moments estem desenvolupant 10 més. Els més coneguts, els primers i els més coneguts han sigut els d'assegurances i subministrament elèctric, però també ens hem endinsat a qüestions com són els equips informàtics, les impressores o coses com auditoria pública, videoactes, cotxes, evidentment, els cotxes de policia va ser un gran què quan els vam començar a instal·lar. En aquests moments estem desenvolupant diferents diguéssim, serveis, molt emmarcats amb una estratègia de transició energètica per oferir als ens locals a través de la contractació pública instruments per complir amb la transició energètica i per això ara s'estan tirant endavant, per exemple, l'acord marc de plaques fotovoltaiques, però sempre anem tenint continuïtat a tot aquest entorn de millora de l'ambient, com va ser en el seu moment amb tot el que són l'enllumenat públic LED. Hi ha hagut una transformació a Catalunya, 270 municipis catalans ja han pogut posar enllumenat LED gràcies a utilitzar l'instrument de l'ACM. La capacitat tècnica és un dels avantatges que té la central de compres i que la trasllada a tots els ens usuaris, però l'altre és els estalvis. Hem viscut ara un any que gràcies a la central de compres de l'ACM els ajuntaments no han viscut encara tota aquesta pujada del subministrament elèctric. Han tingut un preus elèctrics molt baixos, els preus dels de fa un any i pico. Per tant, han pogut tenir bastants estalvis. Normalment, els preus de l'ACM són molt bons preus. En aquest cas ha sigut excepcional, per una qüestió de pujada que encara no ens ha afectat a nosaltres, hem tingut uns preus molt bons. I, per tant, l'estalvi és un altre punt. Sobretot pels petits ajuntaments, és a dir, els petits ajuntaments a treure segons quin tipus d'empreses, per segons quins tipus de perfils, és difícil. Perquè per l'economia d'escala són poc atractius. Amb el canvi, gràcies a l'ACM i la seva agregació, fa possible que aquests ajuntaments que no tindrien accés a segons quins operadors del mercat puguin accedir-hi, per tant puguin cobrir les seves necessitats i per altra banda, com que són administracions petites amb pocs recursos humans, l'ACM els fa aquest suport també administratiu, jurídic, de seguretat jurídica, de que es fan expedients, que compleixen amb la normativa i que s'ajusten al a les seves necessitats. Clar, si tu mires el teixit social d'un petit municipi, clar, dels 940 i escaig ajuntaments, més de 600 tenen menys de 2.000 habitants i d'aquests, 90 i escaig, gairebé 100, no tenen ni un comerç al poble. Clar, aquests petits ajuntaments, els és molt difícil poder-se nutrir dels serveis igual que un ajuntament com Badalona, que som 250.000 habitants, que tenim on poder triar i remenar. Clar, ells es veuen molt esclaus d'aquesta realitat
I clar, la llei aquestes coses no les va preveure. Llavors, per la via dels fets, jo crec que la CM ha fet una molt bona tasca. Jo crec que és important perquè nosaltres estem molt en contacte amb els municipis, de fet som un suport tècnic directe als municipis, som tècnics municipals, i la CM té, a través nostra, té la realitat dels municipis, i per altra banda nosaltres hi guanyem, que adherim-nos en aquests acords marc, tot és molt més àgil i legalment correcta tota la contractació i subministraments que fan els ajuntaments de la comarca d'Osona. Nosaltres al final som especialistes en matèria d'energia, és a dir, fa 20 anys que l'agència treballa temes d'energia, energia renovables, eficiència energètica, enllumenat, i per tant, per la CEM té especialistes a l'hora de preparar els acords marc, i nosaltres tenim l'avantatge que tenim especialistes jurídics que ens donen suport en com fer aquesta contractació. Ja fa, diria, des del 2012 que estem adherits, i llavors estem adherits a la central de compres i llavors tenim diversos acords marcs que ens hem adherit i això ens ajuda molt, ens facilita molt perquè, clar, som poca gent que ens dediquem a això, bàsicament sóc la única i llavors ens facilita molt a l'estar i a licitar d'un contracte, nosaltres ens adherim i això. Estem adherits al subministrament de paper, a l'electricitat, compra de vehicles també, diversos em podria dir. Va molt bé i sempre jo els hi demano el tema de les alarmes, tema de sempre perquè els tècnics et van demanant i això jo estic pràcticament sola, no?, fent el tema de contractació, contractes, i això ens ajuda molt, no? I això, a més, el tema dels ajuntaments aquests tan petits, com és Calaf. Fa força anys, sí, fa força anys que som usuaris. Vam començar amb els típics contractes més conflictius de licitar, com la llum, no? Que en aquell moment moltes licitacions quedaven desertes en ajuntaments i quan ho va licitar la CM vam mirar que els preus eren correctes, doncs ens hi vam començar a adherir-nos. És positiu. En els petits ajuntaments, jo crec que evidentment és molt important la tasca que fan a la central de compres, perquè els petits ajuntaments, si els grans ja tenim manca de mitjans sovint, els petits és molt més greu, no? I com que el tema de la contractació cada cop és més complex, els requeriments, les exigències que estableix, doncs el fet que et donin part de la feina ja feta amb una central de compres ajuda molt. Doncs et diria que fa uns 10 anys que des del Consell Comarcal del Bages estem adquirint béns i subministraments a través de la CM. Un dels motius que ens mou a fer això és ens evitem un procediment de licitació més, gaudim de la seguretat jurídica, doncs, que el procediment és correcte, és viable, i a més de l'oferiment de diverses variables. En moltes ocasions i recentment no solament estem dirigint a un únic adjudicatari, sinó que tenim un ventall de possibilitats que ens permet a més triar com un encaix, no?, millor de les nostres prestacions. I el fet de territorialitzar-lo, no?, de l'utilitzar, ens permet també la proximitat del prestador, altres criteris que afavoreixen el repartiment de l'adjudicació al llarg de tot el territori català, no? I no de tindre una empresa de molt lluny, sinó aproximació, no?, de la licitació, de l'adjudicació, de la contractació en el territori. Bàsicament aquests són els motius, eficiència, eficàcia, que és el que l'administrat ens demana, no?, com a administració. El garantir-te, no?, de que vas amb els ulls tancats, no?, de dir, ei, això està, o el fet aquest, no?, de tirar-te cap enrere, saber que et recollirà algú, no?, això és molt important. I, a més, també assegurar-te que si hi ha algun petit incompliment, tens algú a l'altra banda, no?, que es posarà en contacte amb el contractista, no?, això també afavoreix molt, o és un dels punts forts per fer ús de la central de compres. D'acord amb la llei de contractes del sector públic, tots els nostres acords marc s'adiuen a la llei de contractes del sector públic i, per tant, els ajuntaments saben que quan contracten amb la CM estan complint amb la llei i això els dona una seguretat jurídica que els secretaris i interventors i els tècnics municipals ens valoren molt. Mira, realment tots els processos que realitza quan tenim un contracte ja a punt d'executar per part dels ajuntaments, prèviament ha passat per les mans del Consorci i garantint la nostra participació, tant de la Secretaria com la d'Intervenció, doncs l'emissió de tots els informes per tal
diguem-ne, els destinataris finals d'aquests contractes sàpiguin doncs, que això s'ajusta plenament a la llei. Som els encarregats de contratar, adjudicar i velar pel compliment de la legislació contractual en matèria d'acords marc. És una feina molt interessant i que dona un gran abast de productes, de serveis i de diguem, utilitats als municipis de tot el territori català. El catàleg de la central de contractació de la CM facilita molt la vida als ajuntaments i, per tant, aquí facilita encara millor pues, a la pròpia conciutadania, perquè és una garantia que els ajuntaments compren a un bon preu i fan els seus tràmits administratius amb la menor inversió de temps i d'esforç possible, perquè ja ho fan a través de l'adhesió dels acords marc. I, per tant, pues, la mostra d'això és que avui per avui hi ha 888 ajuntaments que estan adherits amb aquests acords marc de la CM i que pues, cada dia aquesta central de compres va sumant-se. Que la CM fa és facilitar que no tots els ajuntaments hagin de fer un procés de contractació que, per altra banda, per molts ajuntaments seria impossible, alhora que fa que hi hagi un equilibri, que hi hagi una igualtat a l'hora de poder accedir els mateixos serveis amb preus competitius, els quals no serien capaços doncs, de poder-hi arribar ajuntaments amb menys recursos. La Volta a Catalunya ha permès als assistents conèixer les noves incorporacions al catàleg de serveis i productes de la central de compres. També tractar les últimes novetats en l'àmbit de la contractació i fer xarxa entre ells. Alhora, ha permès a l'ACM conèixer les propostes dels ens i debatre sobre si cal una llei de contractes del sector públic de Catalunya. Estem creant una comissió d'estudi. Paral·lelament, la Generalitat, a través de la Direcció General de Contractació Pública, també està estudiant la idoneïtat o no de tenir una llei pròpia de contractes de les administracions públiques catalanes. Nosaltres, des de l'ACM i els experts que els ajudem, creiem que sí, que és necessària i que és idònia, que hi sigui, perquè bàsicament la llei de contractes no preveu la realitat diversa de les administracions públiques territorials, no té en compte pràcticament el món local i menys encara els petits i microajuntaments del país. Amb la qual cosa, una nova llei de contractes pot servir perquè la realitat del marc normatiu s'ajusti a la realitat demogràfica i administrativa d'aquests ajuntaments i, per altra banda, corregir defectes, errors que té la llei de l'Estat que es poden polir, que es poden millorar. La Volta a Catalunya ens permet primer escoltar la gent, no? Escoltar els tècnics de contractació, de quin aprenem molt. També ells ens donen pistes sobre nous serveis que poden ser d'interès pels ajuntaments i també escoltar els tècnics de contractació sobre la necessitat de fer algun tipus de reforma legislativa que doni resposta a una llei catalana de contractes al sector públic. Tota la gent que ha assistit a les jornades doncs agraeix el retorn a la presencialitat, el poder compartir una estona i un espai per intercanvi, per conèixer, per fer xarxa, perquè a vegades el que diem, els tècnics tenen la solució al poble del costat i per tant no cal anar massa més lluny i aquest és una oportunitat. A nosaltres doncs, ens serveix per escoltar les inquietuds dels tècnics que dia a dia estan treballant amb la contractació i per tant ens encoratja perquè l'any vinent tornem a repetir aquestes jornades amb més formació i amb més participació. Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí per avui. Gràcies per acompanyar-nos un dia més i per la seva confiança.